Està passant que segurament es comença a veure que potser la voluntat independentista de l'estament polític no era tal. Hi ha una demanda social per la independència, però la classe política majoritària doncs, està jugant a dilatar el procés i no acaba de concretar el que és imprescindible en un procés d'aquestes característiques en el context de l'estat espanyol, que és el moment de la ruptura. Ara, en les eleccions suposadament plebiscitàries del 27 de setembre, tornarem en la mateixa dialèctica que bàsicament consisteix en fer veure que els partits polítics sobiranistes proposen efectivament un moment de ruptura en relació al marc polític actual, però en el supòsit que obtinguin majoria, si és que l'obtenen, i en el supòsit en què hi hagi eleccions el 27 de setembre, el full de ruta que ha estat acordat essencialment per Convergència Democràtica de Catalunya i per Esquerra Republicana de Catalunya continua diferint el moment del trencament. No es pretén fer una nova declaració retòrica per la qual es vol iniciar el procés de constitució cap a l'estat propi, cosa que semblava que ja s'havia hagut d'haver fet des del 2012, una declaració retòrica que tornarà a ser declarada inconstitucional pel Tribunal Constitucional, com ho va ser espanyol, com ho va ser l'anterior, i en definitiva continuar suposadament fent estructures d'estat que teòricament ja s'haurien d'haver fet, inclosa l'aprovació d'una Constitució catalana, en un context en el que aquesta Constitució catalana encara continuarà en el marc de la Constitució espanyola del 1978 i, per tant, sent automàticament invalidada per les institucions espanyoles. En definitiva, fins que l'anhel independentista percebut en la societat no es traslladi a l'estament polític, continuarem en aquesta perplexitat.